Sí, sabíem que veníem aquí a disputar un partit al fang. Com has dit, Movistar està molt bé, té jugadores amb molt talent, però a més amb molta capacitat física, no? per tirar-se a terra, per rebotejar, per lluitar les pilotes dividides. Crec que el partit ha tingut moltes fases, hem tingut dues fases bones nosaltres, els primers 15 minuts de partit, que ens han anat 10 a dalt al marcador, no hem sabut portar aquest marcador fins a la mitja part, hem decidit malament, estàvem atacant molt bé i els últims 4 minuts ens hem equivocat de camí una mica i ens hem anat 5 a dalt al marcador, però hem salvat aquest mal moment amb aquests 5 punts d'avantatge a la mitja part. La segona part una mica similar a la primera, els primers 10 minuts, el tercer quart crec que bo nostre a darrere i tenint les idees molt clares amb atac. Després ells han canviat l'estratègia defensiva, han buscat una situació de box and one, d'una 4-1, pressionant-nos molt la nostra base i tancant molt els espais als alers perquè no anessin cap a dintre. Ens ha costat molt llegir-ho, interpretar-ho, trobar les avantatges que sí que hi havia. Evidentment, elles ens anaven retallant el marcador i això potser ens ha alterat una mica mentalment. Al final és veritat que regalem 2 triples, una Greter i una Carter, passant 2 mans a mans per sota, 2 blocs directes per sota, i els deixem ficar totalment al partit. Al final hem patit amb el rebot ofensiu i una mica també la mala sort de que rebot ofensiu o pilotes a fora que 2 o 3 vegades o la toco al ginoll o la toco a la cama, però una altra opció per Estudiantes. Així és com s'han ficat elles a 2 punts, després d'atacar 3 vegades i sacar 2 vegades de fons, però al final ho hem pogut treure, una victòria molt important, no? I crec que moralment molt bona per l'equip i res, a descansar aquestes ridícules 40 hores que ens queden pel partit de Girona i a plantar cara. Sí, és fonamental, ja ho va ser l'altre dia contra Bembibre, necessitem retallar les puntuacions dels rivals, primer de tot perquè no sempre som capaços d'arribar nosaltres als 70 punts o als 75, això primer, i segon perquè crear mals tirs i crear bones defenses ens dona la nostra identitat, no? per poder córrer. Això ho hem fet a la primera part, córrer bé, ens ha costat més a la segona, però evidentment molt satisfets per la victòria i amb moltes coses a millorar.